Aquest dissabte, l'Institut El Suí va obrir les seves portes per tots els nens que cursen sisè de primària i que al setembre d'aquest any començaran l'educació secundària obligatòria. Molts nens, acompanyats amb els seus pares, han pogut visitar les instal·lacions de l'Institut, com ara els laboratoris, les aules d'informàtica i la biblioteca. Estudiants voluntaris del mateix institut han acompanyat a les famílies pel centre. Alguns alumnes voluntaris, sobretot de primer cicle, però també de segon cicle i batxillerat, doncs hem anat explicant als pares com és l'institut i parant a les diferents aules, que cada aula era d'una assignatura, per exemple, socials o mates, i allà hi havia uns altres alumnes que només explicaven aquella assignatura i com funcionava. Després de la visita guiada, s'han portat a terme dues reunions, una pels pares del gimnàs i l'altra pels nens a la cantina. Durant la reunió, els nens han pogut fer preguntes a un dels professors del centre.